tocat fons precisament perquè no ha arribat el vent. La més baixa, Adàs, amb 9 sota 0. D'altres exemples en aquest mapa, com es pot veure, diverses zones del sud o de la costa Barcelona, l'augment de temperatura respecte ahir ha estat evident. I algunes fotografies d'aquest matí a primera hora, precioses, totes elles. En rebem cada dia forces, en aquest cas des de les Terres de l'Ebre. Trem la boira, que ha continuat en alguns punts, però més discreta que no pas ahir, a la Catalunya central. El vent ha esbandit la boira, en aquest punt a Manlleu també l'havia esbandit, i des de la ciutat de Girona amb aquest cel del tot serè. La previsió, quina és? Doncs encapçalada pel vent. Aquesta tarda encara amb una certa intensitat, està bufant en zones elevades del Pirineu i ha fregat els 100 km per hora en algun observatori del Pallars Sobirà. El sol ha de ser el protagonista a gran part de Catalunya i també aquest matí hem observat ratxes de 60-70 km per hora en algunes comarques del sud, bàsicament de properes al Camp de Tarragona o també de l'Ebre. És aquí, cap a l'Aran, nord del Pallars Sobirà, on pot estar més tapat aquesta tarda. No és impossible alguna gota, cota de neu al voltant dels 1.900 metres. Atenció al vent, alerta del Servei Meteorològic de Catalunya. Vents que podrien arribar als 120 km per hora en alguns observatoris de l'Ebre o també del Camp de Tarragona. Molta precaució, i podrien fregar els 100 km per hora a diversos punts de les comarques de Barcelona. Molta precaució, perquè aquests vents de l'oest al nord-oest, en aquestes comarques més poblades, més metropolitanes, bufen amb força. També déu-n'hi-do cap al Pla de Lleida o zones elevades del Pirineu. Amb aquest vent, la temperatura mínima pujarà d'una forma més general. La màxima es quedarà una mica més curta. Per cert, una màxima que aquesta tarda, en algun punt de l'Ebre, pot fregar els 20 graus. De cara demà a la tarda, el vent protagonista, i també a l'extrem nord del Cap de Creus, o zones elevades del Pirineu, amb una mica de neu cap a l'àrea de l'Aran. Demà a la tarda es poden formar nuvolades al sud de la Costa Brava, nord de la costa Barcelona, i en aquest sector, entrat al vespre, podria caure alguna gota. Tot plegat, molt poca cosa. Anem acabant, i ho fem amb aquesta imatge també que gravàvem a primera hora del matí d'una de les poques zones amb boira. Avui, hi eren moltes les zones amb boira, avui només han estat algunes àrees del